José Ignacio Pastor Pérez, fundador i president d'Honor de SICOM, Rafael Aguilar, secretari del Consell de la Ciutadania de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, Julio Huerta Balástegui, director de la Fundació Horta Sud, i Juan Medina Cobo, president actual de SICOM, foren els encarregats d'inaugurar la segona edició d'aquestes jornades. La meva intervenció és per explicar el que és el Consell de la Ciutadania i com pot ser una eina per a articular la participació dels moviments socials en la definició de les polítiques de la televisió pública valenciana. A la primera taula, els moviments socials i l'audiovisual, van parlar Carlos Beltrán, de Marihuana Televisió, Enric Rey, de la Vall de Segó i la Finestra del Rei, i Jean Leiva, d'Arca Productora. A més, Alba Benlloc, de La Cosecha, va explicar la necessitat de tindre projectes comunicatius transformadors com els que fa la seva associació per tal de projectar a la societat la necessitat de canvi social. En la segona taula, que versava sobre formes de producció audiovisual alternatives, el futur de la producció audiovisual en perspectiva social, participa Gabriela Tamarit i Joan Alamar amb el Sistema Solar, José Gallà i Pau Barruy del col·lectiu Mirades, Lucas Moro de Vídeo al Quadrado, Raúl Carbonell, president d'Associació de Professorat d'Imatge i So dels Centres de FP de Comunitat Valenciana, Carles López Cerezuela, així com Intel·ligència Artificial per a la Comunicació Social i Influència Responsable. I bueno, avui hem presentat dos projectes, bàsicament. Un és el de l'acceleradora d'usos digitals del valencià en internet i l'altre és Intel·ligència Ciutadana. El que més temps li he dedicat ha sigut el d'Intel·ligència Ciutadana, que ve a parlar de com la disponibilitat tecnològica actual permet un millor funcionament intern i extern i de la comunicació de les associacions. I en el tema de l'acceleradora, el que intentem és accelerar la incorporació del valencià al món digital, especialment en la creació de contingut, no? Que diguem-ne que seria un poquet la part oral, la part de més proximitat i la part més jove. I José Ignacio Pastor, president d'Honor de SICOM. I a partir d'ací, llançar la proposta de centralitzar en una mateixa plataforma tota l'oferta de col·lectius de producció audiovisual. Bueno, a SICOM té com a missió la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania. Avui, esta jornada és molt interessant perquè juntem moviments socials i productores audiovisuals, totes elles valencianes, en una dinàmica de fer-nos pensar, fer-nos reflexionar, donar visió d'algo que no és normalment en els informatius, que no és en les pel·lícules de ficció, sinó que parlen de problemàtiques actuals, futures, socials, econòmiques i mediambientals. I, per tant, ha sigut molt interessant perquè hem vist un ampli ventall d'experiències individuals, de productores, cooperatives, xicotetes, que treballen con micromecenatge, que treballen en la xarxa social, però se nota que fa falta la unió, la creació de hub, la creació de col·laboració, de sinergies entre aquests moviments socials, entre aquestes productores, per avançar. I, a més, hem tingut l'experiència de veure alguna cosa molt interessant, com és el que ens ha plantejat Tiris, com el que seria vídeo baix demanda a la carta, con marca blanca, que seria molt interessant que poguérem, en una col·laboració con Apunt, per exemple, con l'Institut Valencià de Cultura, con l'Acadèmia Valenciana d'Audiovisual, entre tots i totes poder fer aquesta unió i aprofitar inclús els fons de Next Generation, com s'ha plantejat. Hem vist també com a SICOM, el dimarts van celebrar una gala, la segona gala de creadors de continguts digitals en valencià. Va ser tot un èxit com gent jove està produint en distintes plataformes que no és el broadcasting habitual, per la qual cosa estem molt contents i bueno, pues això és una llavoreta que posem ahir i per a veure si continuem.